Abans de començar amb la vertical, primer que expliquem què és la gimnàstica i el seu passat. La gimnàstica és un esport que consisteix en l'execució exacta i harmònica d'una sèrie de moviments corporals definits precisament, sigui a mans lliures o amb aparells. Els seus orígens es confonen amb la cultura corporal practicada pels grecs, de la qual deriva el nom, ja que qualificava els exercicis practicats amb el cos nu. Mentre que a l'antiga Grècia, els doris, raça conqueridora, es dedicaven a la gimnàstica amb finalitats guerreres. Els atenencs buscaven en aquells exercicis la salut del cos i de l'esperit. La gimnàstica es divideix en dos tipus, masculina i femenina, però nosaltres ens centrarem més en la femenina. La masculina està dividida en 6 elements: salt, poltres, paral·leles, anilles, terra i cavallet. I la femenina està dividida en 4 elements: paral·leles, terra, barra i salt. Les paral·leles són 2 barres posicionades paral·lelament on estàs penjat i saltes d'una a l'altra fent elements gimnàstics. El terra és un aparell on tu balles acompanyat de música mentre fas moviments rítmics i acrobàtics. La barra és un element on has de fer moviments rítmics i acrobàtics en una barra de pocs centímetres d'ample. Es necessita equilibri i concentració. El salt és un element on tens un trampolí i un poltre gimnàstic. Saltes i fas algun element gimnàstic. Hi ha diferents tipus de vertical, com per exemple vertical de mans, vertical de cap, vertical de paret, vertical d'espatllera, vertical amb una mà, vertical olímpica i vertical al revés. Ara explicarem detalladament com fer la vertical. Primer de tot, hem de tindre confiança en nosaltres mateixos. Si no estem segurs, hem de posar una colxoneta. Col·loquem les mans al terra i amb un impuls sobre un peu aixequem les cames cap amunt, aconseguint una posició totalment recta sobre els palmells de les mans i aconseguint equilibri. Aquí donarem alguns trucs perquè l'aprenentatge de la vertical sigui més fàcil. Abans de fer la vertical, per primer cop, fer-la amb la paret. Començar des del terra per perdre la por. Assimilar que cauràs molts cops. Un cop a dalt, apretar el teu cos per tal de mantenir l'equilibri. Aquí us deixem algunes entrevistes que els hem fet a persones que fan gimnàstica. Quant de temps hi dediques? 13 hores a setmana i a la setmana faig 4 dies d'entreno. T'agrada la gimnàstica o t'obliguen? No, m'agrada. I com et sents quan fas gimnàstica? Doncs una mica agobiada i no sé, estic molt concentrada en l'element que estic fent. Gràcies, adeu.